el que volíem era deixar clar quan es va anunciar de manera grandiloqüent que hi havia 5 empreses que s'havien presentat per a la construcció de la segona part del tramvia i la gestió integral. Volíem dir, primera, no són 5 empreses, és una unió temporal d'empreses, és a dir, hi ha una única oferta, i això és important perquè, evidentment, haurem d'assumir, si no se vol deixar de ser, les condicions econòmiques que planteja aquesta única oferta. I ahí està el quid de la qüestió. Nosaltres, quan pareix que algú li ha sorprès que hi haguera empreses que es presentaren, a nosaltres no ens sorprèn, perquè la base de les concessions estan en els acords econòmics als que s'arriben. És a dir, aquesta empresa, primera, ha de presentar un estudi de viabilitat, i aquest estudi de viabilitat ha de fer uns números d'ingressos, d'usuaris, d'inversions, de preu de les tarifes, etc., sobre les quals signar el contracte amb l'Ajuntament de Gandia. Ahí veurem quin és l'estudi de viabilitat que realitza l'empresa. Jo vull recordar que l'estudi de viabilitat, el minso estudi de viabilitat d'uns 2 fulletes que van presentar per al primer tram del tramvia, el que paga la Generalitat, parlava amb una presumpció de 2 milions d'usuaris anuals, que és una presumpció ja excessiva, però amb aquesta presumpció ja parlava de 900.000 euros de dèficit d'explotació. A veure quins són els números de l'estudi de viabilitat que presenta aquesta empresa. Però després, el plec també possibilita que l'empresa, que les empreses que es presenten a la licitació, li demanen a l'Ajuntament aportacions econòmiques bé a la construcció, a l'execució de l'obra, bé a la posterior gestió i explotació del servei, o fins i tot a les dues coses. Vull dir que no n'hi ha que tirar coets, s'han presentat una única oferta, no 5, una única oferta, i quan s'obri el sobre 3, que s'obri demà, podrem comprovar quina és la proposta econòmica que realitza aquesta empresa. Perquè nosaltres, en base a l'estudi de viabilitat aquell inicial del primer tram, que parlava ja de 900.000 euros, pressuposem que el que demana a l'Ajuntament i el dèficit d'explotació que planteja la proposta pot ser elevadíssim. Fins i tot nosaltres ens aventuràvem a dir que podríem estar parlant de 2-3 milions d'euros cada any. Cada any durant els 50 anys de l'explotació del servei, que evidentment hauria de pagar l'Ajuntament de Gandia si és que accepta aquesta proposta i per tant la formalitza en una adjudicació i per tant en un contracte. No sé si m'he explicat, crec que sí. Ho sabrem demà, quan s'obri el sobre 3. Avui hem obert el sobre 1, en el sobre 1 apareix evidentment aquesta unió temporal d'empreses. Les 5 empreses que s'han presentat es presenten en UTE al 20%, és a dir, cada una amb la mateixa participació. Ho dic perquè també algú va comentar que Enrique Ortiz, que és un dels que del grup Cívica es presentava, que tenia una participació mínima, doncs no, té la participació igual a la de la resta de licitants, el 20%. I demà s'obriran els sobres 2 i 3 amb el projecte i les característiques tècniques, el projecte inclòs, amb aquesta alternativa d'itinerari que havia de plantejar també les empreses i el sobre 3, que són les propostes econòmiques.